Hola, què tal? Molt bon divendres. Ja ho tenim tot a punt per explicar-los com evolucionarà el temps de cara a aquest cap de setmana. Ja els hi diem, bonança i temps força tranquil, això sí, amb nits fredes i les tardes una mica més variables, una mica més ennuvolades. Comencem amb aquesta imatge fantàstica de la barrera de nuvolositat que ahir es va deixar veure que s'anava allunyant cap a l'est de la comarca, imatge que ens capta amb el Xervadosa des de la Vall del Corb. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. Hem dividit el matí i la tarda perquè tindrem dos tipologies de temps diferent. El matí serà radiant, assolellat a tot arreu, fred, amb boirines i pot haver alguna boira, algun núvol baix vessant per la serra transversal, però destaquem les baixes temperatures nocturnes, com avui més o menys. Avui hem assolit els 8 graus a les preses aquesta nit, 9, 10, 11 graus a la resta. Repetirem aquestes temperatures nocturnes aquesta pròxima matinada, per tant, ja cal abrigar-nos amb flassada i dormir doncs, una mica més abrigats, i si hem de sortir al carrer, doncs amb jaqueta i amb màniga llarga a primeres hores del matí. Després a la tarda, més aviat tarda vespre, segona part de la tarda, s'anirà mig tapant, mig ennuvolant, aniran a augmentant els núvols, anien creixent les nuvolades, especialment cap al nord, també cap a la Baixa Garrotxa, potser no tant cap a la zona volcànica de la Garrotxa o cap a Santa Pau, o en aquest sector la Vall de Mieres quedaran més al marge de la nuvolositat més evident o de la nuvolositat més perceptible al cel durant la tarda vespre. Insistim, primera meitat de la tarda amb grans clarianes, segona meitat de la tarda amb el cel una mica més ennuvolat o localment tapat en algun punt de la comarca. Ja hem dit, ja els hi hem explicat, temperatures mínimes baixes entre els 9 i els 11 graus, nit freda i temperatures màximes suaus entre els 23 i els 25 graus. Per tant, màniga curta al migdia, però a la nit no pas, necessitarem màniga llarga. Per tant, ens haurem de vestir ja com a cebes, a capes, d'altra banda, típic d'aquesta època de l'any. Segona meitat del cap de setmana, diumenge tranquil i estable, a diferència de dissabte, no creiem que creixin moltes nuvolades a la tarda o pràcticament cap, per tant, durant bona part de la jornada esperem algunes bandes de núvols prims, alguns nuvolets esquifits o decoratius creixent a la tarda, i al matí hi pot haver una barrera de núvols cap a la serra transversal sense més repercussions. Com veuen, no esperem ni nuvolades gruixudes, ni tempestes, ni cap fenomen destacat. Temperatures que no varien ni les nocturnes ni les diurnes. Tindrem una mica de tramuntana, especialment cap a l'extrem nord-est, al cap de Cervera, al cap de Creus, també la zona de les Salines Alberes, una mica de vent del nord-oest en aquest sector, que pot remoure una mica la situació marítima a alta mar, amb un dissabte de sol en conjunt. A la tarda, variable mig ennuvolant-se a molts sectors, el Ripollès, aquí la Garrotxa, la Selva, al sud de la Costa Brava, alguns núvols dispersos més poden augmentar a la tarda cap al Pla de l'Estany, cap a la comarca d'Osona, pocs núvols a la Cerdanya, força sol a les comarques empordaneses, temperatures mínimes fredes, podem assolir els 0 graus en alguns punts de les valls del Pirineu, especialment de la Cerdanya, com ja ha passat avui, per exemple, a Das, 0 graus de temperatura nocturna, temperatures màximes entre els 22 i els 27 graus, per tant, suavitat diurna en aquestes contrades. L'avanç de pronòstic, veiem com es va succeint la pròxima setmana. Dilluns, una mica més de calor, alguns núvols poc importants i sobretot nuvolades de tarda. Dimarts i dimecres, especialment dimecres, baixaran les temperatures. De dimarts a dimecres passa un front que a la matinada i el matí de dimecres podrà deixar pluja, ruixats. Dimecres serà una jornada molt canviant, amb pluja al matí, obertura de clarianes al migdia, tempestes a la tarda i aquest descens de les temperatures. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions i ens acomiadem amb aquest far del Cap de Creus que ens capta en Quim Arredondo amb aquestes bandes de núvols alts, núvols mitjans, que deixen aquest cel enlleganyat i enterbolit, però que denoten aquesta tranquil·litat que esperem per aquest cap de setmana. Ho anem seguint tot plegat, aquí, al Temps d'Olot Televisió. Gràcies per seguir-nos una setmana més, que passin bon cap de setmana i fins demà.